A la Fira de Lloseta s'han mostrat les darreres tendències en transpiració, sola lleugera i pells adaptables. L'any passat, les exportacions de calçat balear varen augmentar un 7,3% i superaren els 51 milions d'euros, segons dades de l'Ibestat. No totes les marques de Lloseta es porten, però qui ho fa es presenta a més de 35 països amb una quarta part del que produeix. Hi ha noves tecnologies, com el nou calçat, que clar, de cada pic ho traiem, que sigui més falaguer i el que vol la gent el que vol anar ligeros a la muntanya, digamos. El repte nostre sobretot seria començar a exportar fora d'Espanya per poder fer aquesta empenta que mos falta. Seria el que mos ajudaria un poquet a treure el cap. Milers de persones aprofiten aquest dia per renovar el sabater. Surt una mica més car, però les sabates tenen garantia de qualitat. Els preus especials per la Fira de la Sabata, com cada any han tentat a més d'un visitant, han estat molt suculents, arribant fins al 70%. Que aquesta de trençat feia molt d'any que no l'havíem vista. D'aquest trençat així, però tot torna. Que són caçadors i són molt bones aquestes. Almenys, si hi ha, com matem el bon mallorquí, roada, no t'atreveixa. Com que els peus els hi creix, no és el mateix tu aguantar un mal de peus que els menuts. Bueno, jo que tinc una nina petita m'estim més d'un lliure, una sabateta mitjanament bona o una barata. La demostració de la fabricació artesana de calçat pels sabaters jubilats del poble han tornat a aturar els visitants per ser testimonis d'un procés que podia durar 2 dies per fer només un parell de sabates.